Mesuren al voltant de 15 mil·límetres de llarg i formen colònies compostes per una única femella fecundada, diverses femelles estèrils i gran quantitat de mascles. Generalment, aquestes diminutes criatures que viuen en els buits dels arbres o en els ruscos desenrotllats pel ser humà s'han convertit en les pol·linitzadores més eficients de les flors. La seva funció, per tant, imprescindible per a l'home. I així es tenen els futurs apicultors valencians, una jornada apassionant fora de l'aula en la que descobriran que sense elles la mel o la gelea real no existirien. Si yo lo rompo, ¿veis cómo cae miel? Todo eso es la despensa de la abeja. L'Escola de Viticultura i Enologia de Requena imparteix des de fa 4 anys estudis d'apicultura dins del currículum professional del mòdul d'aprofitament forestal, tant en els cicles de grau mitjà de treballs forestals i conservació del medi natural, com en el cicle de grau superior de gestió i organització de recursos naturals y paisajísticos. Una de las funciones que tiene este curso, muy específicamente, es tratar de incrementar el conocimiento de nuestros alumnos de todo el tema de apicultura, para luego generar oportunidades de empleo para los alumnos. Pensamos que parte de su trabajo o parte de su empleo puede venir de cara a pequeñas explotaciones apícolas. Enguany el centre, propietat de la Diputació de València, ha donat un pas més a l'entrar a formar part de la xarxa Forapi, un grup de formació professional finançat pel Fons Social Europeu que pretén impulsar la creació de centres integrats dedicats a l'ensenyança, la investigació i la demostració de mètodes i pràctiques apícoles. Mira, esta es la reina. Sí. Allá. Tiene el culo más largo. Esa de ahí es la reina. Diagnòstic del sector apícola en cada comunitat autònoma. Formació del professorat, alumnat i apicultors per mitjà de cursos especialitzats. Visites a centres de referència en apicultura a nivell nacional. Instal·lació i millora d'un abellar en cada centre. I l'intercanvi d'informació entre els diferents organismes per mitjà de la utilització de noves tecnologies són, junt la potenciació laboral d'esta especialitat, les pedres angulars de la formació reglada en apicultura. La Diputación de Valencia tiene en los centros educativos unos centros pioneros y una punta de lanza en nuevas tecnologías y nuevos conocimientos. Pensamos que hay parte de la formación agrícola, forestal o alimentaria que tiene futuro y que pueden generar empleo, pueden generar trabajo, pueden generar riqueza. Esta escola, que va començar en tan sols 3 ruscos, compta avui en més d'una vintena a ple rendiment. Pioners a Espanya en pràctiques i mètodes apícoles, Requena és avui punt de referència d'un dels sectors laborals en més possibilitats de futur.